Obells a la Festa Major 2013 i hem sortit amb les càmeres d'Egar TV, d'Egar TV, per veure la millor visió, una visió opticàlia de Rambla de Gara, Grau Optis, que ens ensenyarà totes les sorpreses incògnites d'aquesta Festa Major que comença ara. Anem cap al balcó, cap al pregó, la baixada del drac, el cap gros i la pregonera, que aquest any és una voluntària. Ara, les teves ulleres de marca amb vidres inclosos i unes de sol també de marca per 88 euros. Només a Opticàlia. Factor diferenciador en aquesta Festa Major 2013 a l'Ajuntament de Terrassa, aquí a l'atri de l'Ajuntament, amb una voluntària que ha sigut la pregonera de Creu Roja, una voluntària de Creu Roja, de l'Andana. Bueno, jo ara mateix estic participant en el projecte de l'Andana, que és per gent sense sostre, i llavors també participo al Darbuca durant l'any, que faig, dono classes de llengua espanyola, i bueno, llavors puntualment també a les campanyes que es necessitin, a l'emergència per fred. Jo porto doncs uns 15 anys. 15 anys. Has vist una mica la realitat d'aquell temps i ara, en aquests últims anys, què és el que estàs veient? Home, doncs una realitat cada cop una miqueta més dura, no? Sí que ens anem trobant, doncs, cada cop més famílies que potser tenien un cert nivell o vivien més o menys bé treballant i tot, és clar, es troben sense feina, les desestructura l'unitat familiar i necessiten més ajudes i més suport. Nosaltres, com tenim el nostre patrocinador, Opticàlia, Grau Òptics, que ens patrocina aquesta entrevista, si et volguessis quedar amb una imatge d'aquest pregó que has fet des del balcó de l'Ajuntament, quina seria? Jo, la quantitat de gent que he vist avui, des de dalt. I jo, com a Marta, per mi poder transmetre una mica el meu sentiment com a voluntària. Ha sigut molt difícil fer el pregó. Com t'has inspirat? En què has pensat? Bueno, ha sigut una feina una mica conjunta i hem volgut transmetre una mica doncs, a l'esforç que fem i el respecte cap a aquestes persones que nosaltres volquem el nostre temps.